of our exes. It feels like a perfect night for breakfast at midnight, to fall in love with strangers. Yeah, we're happy, free, confused, and lonely at the same time. It's miserable and magical. Oh yeah, tonight's the night when we forget about the deadlines. It's time. Uh-oh, I don't know about you, but I'm feeling 22. Everything will be alright if you keep me next to you. You don't know about me, but I'll bet you want to. Everything will be alright if we just keep dancing like we're 22. It seems like one of those nights. This place is too crowded, too many cool kids. It seems like one of those nights we ditch the whole scene and end up dreaming instead of sleeping. Yeah, we're happy, free, confused, and lonely in the best way. It's miserable and magical. Oh yeah, tonight's the night when we forget about the heartbreaks. It's time. Uh-oh, I don't know about you, but I'm feeling 22. Everything will be alright if you keep me next to you. You don't know about me, but I'll bet you want to. Everything will be alright. We just keep dancing like we're 22. Bé, aquesta és la segona edició del campus de futbol femení que organitza la Federació Catalana de Futbol i estem molt contents perquè hem doblat la participació respecte a l'any passat, aconseguint aquest any un total de 86 nenes en règim intern, més 5 nenes que estan en règim extern, que són d'aquí de Rialp i que només venen a entrenar. Des de la direcció tècnica del campus, el nostre objectiu és que les nenes, a part de passar-s'ho bé, que és un dels principals objectius del campus, és que aprenguin futbol, que vegin la manera de treballar de les seleccions catalanes de futbol i que des de la Federació Catalana de Futbol puguem impulsar el futbol femení, que és un dels projectes que tenim presents i que estem donant-li molta força i molta empenta per aconseguir fer créixer el futbol femení català. Pues m'agrada estar amb les companyes que no he conegut i ara ja les conec, jugar a futbol i estar amb les companyes de l'equip a les habitacions. M'agrada molt perquè està tot molt ben dit, vull dir, fem activitats molt divertides i fem molt rato futbol, fem 2 hores, al matí i a la tarda, i m'agrada molt. Al matí fem una sessió de 2 hores d'entreno, després dinem i a la tarda tornem a fer una altra sessió d'entreno, i pels matins és més individual i més tècnic i per les tardes més en equip i més de competició. Doncs a les jornades femenines de futbol em vaig a veure una amiga i em va recomanar aquest campus i llavors em vaig apuntar perquè em semblava molt divertit.